Ei, petits agricultors, benvinguts a un nou vídeo, vale? Us ensenyo una cosa que tinc aquí, que això és un herbari, vale? Un herbari, en aquest cas és un carpesano, és un espai on saquem plantes i aquí fiquem tota la seva informació botànica, vale? Pot ser herbari de planta forestal, planta més herbàcia, planta més agrícola, tot tipus de plantes, després més medicinal, més aromàtic. En aquest cas és d'un herbari forestal. Aquest herbari jo el vaig fer quan vaig anar de visita amb l'institut als ports. La foto aquí, una foto així quan vaig anar, vale? I la profe, que vam anar en botànica, vam anar a veure una miqueta els boscos, vam anar a veure diferents coses i a parlar principalment de distribució, de diferència d'espècies que hi havia a certes altituds i també reforestacions que s'havien fet, això vam anar a mirar. Després vam aprofitar per agafar això, plantes, vale? I hem fet un herbari, i això és una entrega, vale? I aquí tenim tota l'entrega que he de fer. L'únic que jo tinc un herbari, que aquest el vam fer per la mateixa assignatura, però al primer trimestre. I hi ha hagut canvi, així que m'acompanyeu a veure si podem fer el traspàs d'aquest herbari a aquest. I de mentes anem parlant lo xulo que és fer un herbari. Els agricultors, vale, el que primer m'agrada fer és agafar i plantejar-me com vull fer tot l'herbari, vale? He imprès la informació, vale? L'escric i la imprimeixo, la busco normalment en altres tipus d'herbaris, o si alguna ja me l'ha explicat algú, la passo, vale? Normalment la faig així, i després la plantejo tota la taula, com heu vist, per ja tenir-ho més ràpid, vale? I ara plastificar és molt fàcil. Agafes les fundes, plastificadora, i després fem els forats, vale? A veure, el complicat que tenim aquí és que normalment ho faig sola. Les plantes l'únic que aquí les he de treure de l'herbari on ja estaven. A veure si ho podem fer. Acompanyeu-me. Vale, petits agricultors, com heu vist, ja tinc aquí, he aconseguit treure, m'ha costat molt, vale? I tot el procés és així, és un procés més petit, normalment, quan els faig, com ja els he secat, un dia si voleu us faig un vídeo com el seco, és més ràpid, però avui és una feina molt minuciosa, però seguim. Vale, petits agricultors, estic plastificant l'última que tinc un problema, vale? Aquesta vaig fer una prova i està plastificada, a veure si plastificant sobre el plastificant queda bé. O si no, tornar a buscar-la més, però tornar-la a secar, si ja la tinc, doncs anem a provar si aquesta tècnica funciona. Vale, petits agricultors, ja tenim aquí tot ben plastificadet. No sé si heu vist molt o heu vist poc, és que això de fer vídeos així és nou, vale? Doncs això, tenim aquí tot ben plastificat, així que ara anem a fer... Vale, petits agricultors, jo us puc dir que ja està fet l'herbari. No sé si aquest vídeo de 2-3 minuts, no és igual, al final és explicar-vos una miqueta i tindrà vídeo. Si ens queda això, petits agricultors, si voleu un vídeo així, parlant més de l'herbari, m'ho dieu. I recordeu, petits agricultors, a vegades fer un herbari pot ser molt guai.